Antoni Giner ha estat mestre a diferents instituts de Cardedeu durant molts anys i també durant molts anys ha combinat la seva tasca docent amb la seva passió per l'ornitologia. Però aquesta passió pels ocells li ha servit ara també per fer la seva contribució al Banc del Temps. El Banc del Temps de Cardedeu va néixer l'any 2005. La seva finalitat és promoure l'intercanvi de serveis, coneixements i habilitats entre les persones inscrites, tot fent xarxa per tal de formar el veïnatge. Amb aquesta aportació, d'altres usuaris del servei han pogut rebre coneixements d'ornitologia, una afició que al Toni Giner li ve de ben lluny. Va començar a l'època d'estudiant, que amb companys que es dedicaven més a la part de zoologia, que no era la meva especialitat, la meva era la botànica. De vegades fèiem sortides conjuntes i un col·laborava explicant coses de plantes i els altres col·laboraven explicant coses d'ocells. Així va començar una mica. L'entitat del Banc del Temps defensa que a través de l'intercanvi de temps i serveis sorgeixen amistats, els socis se senten més acompanyats i es revifa el costum de tota la vida d'ajudar-se entre veïns. És una mena d'intercanvi. Si jo necessito alguna cosa, la demano. Si algú necessita, en aquest cas, una informació, com podria ser aquest cas, la informació sobre els ocells, jo us la proporciono. És un intercanvi de serveis. L'activitat d'ornitologia té plantejades encara 2 sessions més. En una d'elles s'elaboraran menjadors per ocells i finalment es farà una sortida amb un ornitòleg per observar les diferents espècies de la zona.